Presentació del projecte Hort al Terrat, amb imatges del terrat i de les persones participants fent tasques de manteniment i cura de l'hort. Aquest projecte va néixer fa 8 mesos, és un projecte pilot que va adreçat a l'atenció de les persones amb discapacitat. El que nosaltres volíem aconseguir era que els espais de l'administració que estan en desús, com és aquest terrat, doncs se'ls pogués oferir a un projecte social. I d'aquesta manera doncs, promovem tant una activitat d'aprenentatge com a la vegada també de lleure. No? Me gusta mucho conocer gente de fuera de otros talleres. Me gusta mucho. Vemos cómo dice y cuando están grandes las ponemos. La nostra és una tasca tècnica d'assessorament i de disseny, des de les estructures fins al sistema de fertilització, el sistema de l'EC, de forma que l'hort sigui ambientalment sostenible. També té un plus afegit a aquest projecte, que són les condicions mediambientals, al respecte al, doncs, al medi ambient i a aconseguir una Barcelona doncs, més verda. No? Plantamos lechugas y tomates, perejil, menta, pepinos. Lo cogemos, sacamos y lo damos a los que viven por aquí. Doncs en vista de l'èxit que ha tingut el projecte, amb aquests 8 mesos que fa que funciona i els resultats que ha tingut amb el col·lectiu i a nivell mediambiental, ens ha semblat que aquest projecte doncs, valia la pena començar-lo a extendre. Bé, el primer lloc on ho farem és al districte de Sants, a la teulada de la seu del districte, i tot just estem començant a construir, no? a posar les safates perquè d'aquí a poc ja puguem començar a plantar. Per poder engegar aquest projecte i poder seleccionar les entitats participants, l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat hem treballat en xarxa amb les entitats del sector. En aquest moment hi participen tres entitats que atenen a persones amb discapacitat intel·lectual. Aquestes entitats estan ubicades en tres barris diferents de Barcelona. Al llarg d'aquests mesos han participat en el projecte una 50ena de persones. Esperem que tingui la mateixa acollida i el retorn que està tenint també en el projecte inicial.